Heu vist mai una cuca de llum? Sí, són aquests animalons que tenen llum en el cul i que surten a la nit a il·luminar la nit de manera intermitent. Ara sí, ara no. Ara sí, ara no. Quan les cuques de llum, les lluernes, surten a volar, són com petites estrelletes ballarines que juguen entre elles i creen figures al cel. No gaires persones tenen la sort de poder veure aquest espectacle, però si ho fan, per casualitat, queden meravellades d'aquest festival de llum i bellesa. Sembla que estem de sort. Aquesta nit han sortit les lluernes. Però, Clementina, saps que aquesta nit hi ha una petitona lluerna que no vol sortir? Ah, no? No vol sortir de casa seva. De casa? Sí. On viuen les lluernes? No saps on viuen les lluernes? No. I vosaltres, sabeu on viuen les lluernes? No. Les lluernes viuen dins d'un arbre. Sí. D'un arbre? I on hi ha un arbre? D'aquest arbre? Aquí viu la petita lluerna? Sí. Aquí hauria d'estar. Ah, sí? Ui. Sembla que és la petita lluerna que no vol sortir de casa. I diria que està cantant. Jo sóc la lluerna, la cuca de llum. La nit és molt fosca, color de betum. Jo sóc la lluerna, la cuca de llum. I porto llanterna, qüestió de costum. La família de la petita lluerna estava molt preocupada per això de que la petita lluerna no volgués sortir de casa. Hola, petitona. Què et sembla si sortim a il·luminar la nit? No. Per què no? Per què no? Oh, però mira, la nit està molt bonica, fresqueta. Hem de sortir a gaudir-la. No. Per què no? Per què no? I què et sembla si et porto a l'esquena? No. Per què no? Per què no? Oh, està bé. Sembla que avui sortirem sense la teva companyia. Però que em portaré una amanideta de fulles tendres amb xocolata? Oh, per demanar xocolata no tens problema, veritat? No. I per què no? Per què no? Bé. Adéu, bonica. Adéu. Oh. Bona nit. El pare i la mare lluerna van sortir a il·luminar la nit. Estimat, per què filla nostra no vol sortir a gaudir de la nit i il·luminar-la? Tranquil, estimada. Ja saps com és l'adolescència. Ja se li passarà. Anem cap allà, anem. Però el pare lluerna s'equivocava, perquè aquella nit es va quedar a casa i no se li va passar. I a la nit següent també es va quedar a casa. I la nit següent també es va quedar a casa. I a la nit següent també es va quedar a casa. I a la nit següent... Hola, bonica. Petitona, estàs ahí? Sí. Has vist sortir els teus pares? Sí. Oh, i han sortit els teus cosins i les teves tietes? Sí. I has vist sortir els teus veïns? Sí. I tu encara estàs aquí? Sí. Oh, però també has vist que
La nit està molt bonica i fresqueta. Ai, sí! I fins i tot et quedaràs a casa, Sí, Per què? perquè sí. Ah, tu sí que és una petitona tossuda. Sí. Aviam, que em portaràs una amanideta de fulles fresques amb xocolata. Clar que sí, petitona. Adeu. Adéu, iaia. La petita lluerna va aconseguir el que volia, quedar-se a casa. Fins que va sentir una veu que li parlava. Hola. Petitona. Qui hi ha? Qui parla? Jo sóc aquí. Aquí? On? No t'amaguis. No estic amagada. Sóc més gran que un meló i ningú em pot fer un petó. Però... jo no et veig. On estàs? Sóc aquí, a dalt de tu. Dalt? Sí, sóc la lluna. La lluna? Oh, la lluna. Mira, he escoltat tot el que li has dit als teus pares i a la teva àvia. Ui, això no està bé. Això d'escoltar les converses dels altres no es fa. Però és inevitable. Jo ho puc escoltar tot. I ara, explica'm, per què no vols sortir a il·luminar la nit? Perquè tinc enveja. Enveja? Enveja de què? De tu. De mi? Sí, no trobo sentit il·luminar res si tu ja ho fas tot. Jo mai seré tan brillant com tu. Al teu costat només sóc una petita espurna. Això ho dius perquè mai surt de la nit. Llavors hi ha coses de mi que no ho saps. Ah, sí? Com ara què? Sí. Per exemple, que jo mai il·lumino amb la mateixa intensitat. Que hi ha nits en què il·lumino sencera i altres nits que il·lumino per la meitat i altres que il·lumino molt poquet. Fins i tot hi ha nits en què m'amago sota els núvols. Hi ha nits que no surts. Hi ha altres en què creixo a poc, il·lumino per la meitat, fins a il·luminar sencera i fins i tot hi ha nits que estic de color vermell. Uau! Tu, en canvi, sempre il·luminaràs en la mateixa intensitat i en la mateixa llum. Has vist? No has de tenir enveja de mi. Potser tens raó. Però aquest no és l'únic problema. Oh? La meva llum encara és massa feble i em fa por que les altres lluernes riguin de mi. Això no és un problema. Jo tinc una solució. De veritat? Mira, només has d'arribar fins a mi i et donaré una mica de la brillantor. Ui. Fins a tu. Per això, sí, per això has d'animar-te a sortir de casa. No sé. Va, anima't. D'acord. Jo sóc la lluerna, la cuca de llum. Vine, molt bé. I sóc molt moderna, sóc de consum. Ja hi sóc, he arribat! Oh, que bonica! Gràcies. I ara què he de fer? Mira, només has de fregar-te una mica amb mi. A veure Així. com.
Així, a poc. Així? Sí, però... Així? Sí que em fas una mica de pessigolles. Així? Oh, Oh! Quina llum més brillant! molt bé. I ara ja pots tornar. Moltes gràcies, Lluna! Vola, amb la teva família. Surt amb tothom a il·luminar la nit. Adeu! I va ser així que la petita cuca de llum va baixar decidida amb la seva família i va il·luminar la nit. I mentre volava, la petita lluerna es mirava la lluna amb un somriure d'orella a orella.